Bon dia, morsadors. Hem vingut a Sumacàrcer, al bar Ricardo. Un local molt concurrit, ara veurem si està tan bo com diuen. Ara enseguida vos contem. Per a picar trauen una ensalada contundent, cacaus tramussos i pa torrat en un poquet d'allioli. La veritat que s'agraeix molt quan fiquen un gasto com este. També podeu demanar el seu capellà a la flama, que sens dubte és un dels millors que hem tastat fins al moment. I ara sí ens porten el seu famós pla de sepionet. El típico, ¿vale? Que porta el sepionet a la planxa, pimentó verd, ous fregits com Déu mana, creïlles i un picadillo per damunt en armela i cacau. Per ficar un pero el fiquem a les creïlles, però també podeu demanar la guarnició amb verdures. Y este en verdura. La veritat que la sèpia estava super tendra i vos recomanem molt mullar el pa en l'ou fregit, així està galo pegant-li molt. I encara que la seva especialitat és el sepionet, també tenen entrepans com este de sèpia a la romana, però vos recomanem més l'esmorzar de plat. I per acabar un bon cremaet fet al moment. La veritat que és un lloc molt freqüentat per ciclistes i moters. Bueno, acabat d'almorzar i hem vingut a aquesta que el concurs que organitza el nostre amic Miquel de Gazpacho Manchego. Està tot ple d'ací d'artistes del Gazpacho Manchego.